Què tal? Com esteu? Benvinguts una setmana més a l'Aprenent. Avui, com esteu veient aquí darrere meu, ens trobem a Forja Osona. Si recordeu, la setmana passada, al programa anterior, vam anar amb en Jesús, que també forma part d'aquest col·lectiu. I avui ens espera dins la Cristina, una mestra amb tot això del tema de la joieria, que no sé què em té preparat, però si m'acompanyeu, ho veureu amb mi. M'acompanyeu? Som-hi! Doncs, com comentàvem a fora, aquí tenim la Cristina, una mestra amb això de fer tot tipus de joies. Cristina, què tal, com estàs? Molt bé. Ara em comentaves, no?, que tu vas començar no només tocant el tema joieria, sinó també el tema forja i tot això, que ara en parlarem, però com comença algú amb el tema de la joieria? Em dir, val, jo em vull dedicar a això. Suposo que, bueno, quan vaig fer batxillerat, una de les coses que més em cridava era els metalls i l'ornamentació corporal. També em cridava l'atenció. Jo crec que t'ha d'agradar, ha d'haver-hi alguna cosa que t'agradi en la joieria. I així vaig anar a parar a Massana per estudiar joieria. Uh-huh. Vas dir que havies començat estudiant aquí, te'n vas anar a Barcelona i després vas acabar a Irlanda. Com acaba algú a Irlanda? Quan vaig fer el batxillerat artístic aquí a l'Escola d'Arts, el que sempre suspenia era l'anglès. Uh-huh. Llavors era com un... No, una espina que dius, hòstia, això ho he d'arreglar d'alguna manera. Uh-huh. I després de fer joieria, com vaig acabar, era plena crisi, era un mal moment. Vaig buscar ser aprenent amb un joier per acabar de... Bueno, perquè la joieria és pràctica, pràctica, pràctica. I el no trobar feina, perquè realment era un molt mal moment, vaig decidir marxar a Irlanda a fer d'oper, que almenys uh-huh. aprendria anglès. Aprendries anglès, eh? Sí. Dius que això del món de la joieria és molta pràctica. Sí. Què és el que deies... Això em costa i no sé com treure-ho, o quines són les claus per ser bona joiera? Bueno, suposo que em mancava hores de taller i hores d'equivocar-te i de serrar i de llimar i de soldar i practicar i tenir algú al darrere que et digués no, no, això no, o això sí, o cap aquí o cap allà. Uh-huh. Quan surts de l'escola, sobretot de Massana a nivell de disseny, tens una bona base, trobo, però a nivell de, bueno, d'hores de taller... Clar, les hores no donen per més, són 3 anys, doncs em mancava això. Va costar allò de dir, val, he fet aquesta joia, me la puc posar per anar pel carrer sense passar vergonya, o va costar una miqueta més? Va costar, més que portar-les jo, va costar vendre-les i creure en tu mateix i dir, això és digne de vendre i això val tant. I sí, estimar-te i valorar la teva pròpia feina costa més. I mira, en Jesús em va ajudar molt amb això, també. Em va apoyar molt amb això. No ho hem comentat, a Cristina, però en Jesús, el noi amb el que ens va fer de mestre la setmana passada amb el tema de la forja, és el company de la Cristina, que va comentar que es compenetreu bastant, que tu també havies fet alguna cosa de forja, l'ajudaves de tant en tant, vull dir... Sí, jo vaig estudiar forja i fundició a l'escola, no ho vaig acabar per històries que van sorgir, però sí, és un camp que m'encanta i ens entenem bastant a nivell de dissenyar, compartir treballs i que ells els executi. Home, ha de ser tranquil·litzant tenir algú al costat que també formi part d'aquest món més artesanal, no?, que entengui també la teva professió. Sí, sí que és veritat. Llavors, Cristina, ara anirem cap allà, cap a la zona on tu fas les joies, però estem veient que teniu aquí un local amb en Jesús, que aquí darrere tenim joies, tenim metalls, tenim de tot. Com us està anant, això? Suposo que no em puc queixar. Ens està anant bé. No deixa de ser costós, l'artesania sempre ha estat costosa, i més en els temps que corren, que hi ha una compra massiva, no?, de molta cosa i la coneixença d'on ve i de com evoluciona. Però bé, hem tingut molt bona rebuda al barri, la gent cada vegada s'interessa més per el que fem, estan més contents en el fet de poder demanar alguna cosa fet a mida i la bona comprensió amb els clients, i tornen. I això suposo que és el millor. O sigui, que estem contents i seguirem aquí tot el que puguem. Home, entenc que això és també la part bona, no?, de venir a llocs on fan material artesà, que tu pots demanar la teva joia a mida, com la vols, com no la vols, això m'agrada, això no m'agrada. Suposo que t'hi trobes, no?, amb això, sí. Cristina. Sí, tant en Jesús com jo treballem molt per encàrrec i són projectes, no?, que
te sentes amb aquestes persones, parles més o menys què volen, què no, presentes dissenys, presentes pressupost, acabes tenint un vincle, no? Ells t'expliquen la seva història, tu els hi transmets a través dels dissenys, els dibuixos, i és un... Sí, crec que és una part bonica de la nostra feina. Doncs, Cristina, jo ja callo una estona, deixo de fer preguntes i, si vols, passem al taller. No sé què em tens preparat, jo deixo tot a les teves mans i tu mateixa. Hi anem? Som-hi. Doncs, Cristina, ja estem aquí al taller, que com em comentaves, aquí és on tu fas classe, no? També, Sí. alumnes. Sí, normalment els tallers de joieria, si només hi ha un joier, hi ha una taula o com a molt dos per diferenciar plata o or o una cosa així. Jo tinc quatre taules perquè faig classe totes les tardes amb quatre alumnes, grups reduïts, i ho faig bastant així, en plan, bueno, fan com a hobby, és per fer-se les pròpies peces, algo bastant simple. És bo, no?, que hi hagi gent i jovent Sí. que es vulgui... Home, ens ho passem bé i tinc gent de totes les edats i de totes les maneres i... Sí, està bé. Doncs, Cristina, avui tindràs un alumne una mica especial Vale, que no se li bueno. acaba de donar bé gaire res, però jo... Potser això sí. Esperem, perquè si no el programa comença a no tenir gaire sentit, eh? Cristina, m'has dit que farem arracades, no? Pot ser? Farem una... Veig que tens un forat. Tinc un forat Farem que una feia temps arracada. que... Val? Farem una arracada. Val, doncs com es comença a fer A una veure, arracada? la farem en plata i hem agafat planxa de plata. Val. El que farem és una textura, vull dir, farem un dibuix sobre la plata Val. amb una màquina que es diu laminadora, que després te la Perfecto. presento. Vale, per començar, hem d'escollir la textura que t'agrada per fer-la. Tenim aquesta que és més geomètrica, aquesta que és una mica serp, aquesta que és així com rectangular o aquesta que és com més orgànica. La que tu vulguis és la que farem. Potser aquesta, va. Vale, d'acord. Sí. El que hem de començar fent és serrant una mica el quadrat o l'espai que Val. necessitem per l'arracada. Després decidirem la forma de l'arracada, si la Val. vol rodona, quadrada, ovalada. Val. Ara serrarem aquest trosset el recourem i després farem la textura. Val. Després Que t'explico això el ja que em és... deies, Cristina, que és plata, Això això, és no? plata, el que passa, veus? Té un plàstic de protecció que un cop haguem serrat Es treu i... el que nosaltres volem, el traurem. Perfecte. Vale? Mira, això és l'estillera, que és on es treballen els Val. joiers. Si em deixes seure, Sí. t'explicaré serrar. Jo serraré un trosset i tu I tant, l'acabaràs. perfecte. Vale? Serra. Agafes fort la peça amb la mà. Ets dretà? Sí. Dos bandes. Val. Sí? Ara tu. Aviam, ara hem començat molt bé i acabarem... Tranquil, que tothom que Aviam. comença trenca moltes serretes, així que Val. no preocupis. Aquí... Exacte. Els I... dits sempre darrere, ara el poses per aquí. Molt bé. Val. I I la ara... serreta recta, no tan Així... inclinada, sinó així. I amunt i avall, amunt i avall. Molt bé, eh? Una miqueta més. Una mica més. Ja el tens. Ja està. Val. Perfecte. Aquest el deixem. Aquest li podem treure el plàstic. Traiem ja. Sí. Això sí que t'ho puc fer jo. Sí. Això... Això ho saps, Bueno, ho he dit molt ràpid, eh, Cristina, que jo no tinc gaires angles, eh? Ah, jo tampoc, eh? Val. I aquest d'aquí... Igual. Aquest el deixo tu, si Vale, va. vols. Que l'altre ja estava més o menys tret i era una mica més fàcil. Vale. Ara Val, vindrem allà ja tenim... i Hem farem d'anar... escalfor. Val. Se li diu recoure. Què vol dir? La plata té unes característiques i unes que és tova. Val. Quan la treballes molt, s'endureix. Si la tornes a escalfar, es torna a tornar tova. Val. No és com el ferro, que l'has de treballar en calent, però sí que l'has Però una d'escalfar. miqueta... Sí. Llavors, aquí tenim el suplet. Porta tota la nit sense encendre's. Portem ja un parell de setmanes treballant amb foc, eh? Al Sí? final... Ah, clar, vas fer un forner, no? Sí, també. Tindrem un accident, eh? D'aquí poc, No, potser. home, no. Així veiem lo important que és el foc. Ara posarem la plata vermella, vermella. Veus que escalfem amb aquella flama? Perquè això és aire, eh? Val. O sigui, si la treus, és així, Ara sí, i amb val. aire és quan realment tens potència. I això, més o menys, quanta estona hi has d'estar, No, Cristina? fins No que es torna gaire, vermell i després pares.
Veus aquest color? I ja està gairebé... Veus aquest color? Això és recuit. Ja ho tens. Val. El que has de fer després és netejar-ho. El fiquem en unes sals de capans, perquè tot això negre que veus ara és com un és òxid, val, és oxidació. Això no ho volem. No ho volem. I ho fiquem aquí, fins que es torni blanc. Això tria una mica més. Però no passa res. I aquí, or i plata, tot el mateix lloc. Jo només, aquí només hi fico or i plata, i aquí coure i llautó. Perquè és diferent el... No, és el mateix, el que passa que el coure i llautó són molt bruts i deixen anar molta escòria. Veus quin color té aquest i quin color té. Per això et comentava, aviam si era diferent. No, és exactament el mateix, però de fer-lo servir s'embruta molt. Jo no faig coure ni llautó, però algunes alumnes, si volen fer peces més grosses i així, la plata té un preu, llavors les fem amb coure, sobretot. Veus? Ara ja és blanca. Esperar una miqueta. Ho fiquem aquí. I això que sembla quinoa, què és? Això és com una mena de suro que absorbeix la humitat. Val. Està bé que, que les peces no tinguin humitat perquè quan les treballes amb eines, són de ferro, si la humitat queda es fa malbé. Com quan se't mulla el mòbil que el fiques amb arròs, doncs el mateix, més o menys. Exacte. Vale. Ara farem el que és la textura, que és aquella que has escollit. Tornem cap aquí. Sí. El que hauries de fer és retallar una mica la forma, o sigui, exterior, que s'obri una miqueta, un marge de 5 mil·límetres per banda i banda. I això ho fas amb... Tisora. Anava a dir, si hem d'agafar alguna eina gaire complicada, no ens en sortirem, eh? M'has dit que, Cristina, que ha de sobrar... Uns 5 mil·límetres al voltant de l'exterior. Això ja se'm comença a complicar. Val. Encara no hem començat, però és quan has de serrar la forma. Per això et dic, que no... Que no tinguis gaires esperances en mi, perquè... Home, sí. No, que no cal, pots fer-ho per aquí. Ah, per aquí, sí, val. Sí, sí. Molt bé. Val. Ara ens aniríem a la laminadora. Te la presento. Hola, què tal? Quan fas fosa o fas llingot, llavors per fer planxa i afinar la planxa fas servir aquesta màquina. Per fer textures i per fer experimentacions, també. Aquests rodillos, aquests dos rodillos, quan fas així, s'ajunten o se separen. I amb aquesta avancen, vale? Ara el que farem és ajustar la planxa que costi una mica de passar. Ara l'estic obrint perquè de moment no ni passa. Ara passa, d'acord? Doncs farem com un quart, està una mica justeta. Ara has d'aguantar això. Hauràs de passar la planxa i el paper a la plegada, sense que se't mogui el paper. Val. Quan l'enganxis, comences a rodar, i quan ja l'hagi quedat molt poquet, no t'enxampis els dits, esperem que no. Ho deixes anar. Val. Intentarem, intentarem. Aquí... Sí. I cap a mi... No, a l'inversa. Així. I ara això, en principi, ha de sortir, sí, per aquí. Que ja està... Ja està. Això enganxat. I ara ho treus i tens la textura marcada sobre la plata. Quan la rasquem ho veurem molt més bé. I ara ve el complicat. Ui, jo ja m'havia posat content. Ens queda serrar, llimar i soldar. El complicat, sí, i ja sí. Està. I ja està, eh? Ja està. Has d'escollir una forma. T'he portat, jo amb les meves alumnes, vaig comprar aquests regles perquè per fer coses bàsiques i començar, tens diferents formes per poder marcar sobre la plata i llavors serrar. Tens triangles, ovals, hexàgons, el que et vingui de gust. Pensa que serà una arracadeta petitona. Sí, entenc que quadrat i triangle és més fàcil, no? Sí, que, sí molt més que no pas rodó. Doncs triangle jo crec que té menys cantons, no? I menys a tallar. Molt bé. I ara hem de serrar, igual que has fet abans, has de serrar tota la forma. Tot això, eh? Crec que ho has fet molt bé abans. Sí, però eren 2 mil·límetres, això ja... No has de voler córrer ni apretar endavant. Tan sols pujar i baixar tota l'estona. Val, això... Començar és el més difícil. Val. Perquè l'has d'entrar... I que... I marcar. Però els dits sempre darrere. Val, això recto. Sí. Cap a baix, tira avall. Molt bé. Sí que m'has dit que començar era difícil, eh? Sí. Ara. Ara. Vale. T'aniria més bé si relaxes, si aquesta mà la poses així. Val, així. Ah, exacte. Val. Què tal? Bé. Sí? Sí. Molt bé. Aviam.
Jo crec que no quedarà gaire recte, Cristina, bueno, això. Bueno, després llimarem, no et però... preocupis. Va, va. Tot es pot arreglar. Vale, un cop aquí hem de girar. He anat una mica de tort, si t'hi fixes, no passa res. I girar és complicat, ja veuràs, deixa'm seure que sí. T'explico. Ara ho farà la Cristina i ja tindrem. Quan gires, has de serrar i girar a la vegada, veus? Val. Moure un cap aquí, un cap allà, perquè si no, se't trencarà la serreta. Val. Vols que ho acabi? Sí, acaba tu, Cristina, així podrem dir que ho he fet jo i quedarà decent. Perfecte. Val. Ara ja el tenim. Ara tenim el triangle fet. Sí. I ara hem de llimar, ara no? Ara hem de llimar. Per llimar, les llimes sempre llimen endavant. Val. Vale? Enrere alguna cosa fas, però... Llavors hem de posar les parets rectes. Veus? Veus el punt d'abril? Sí, ara ja, recte? Ja es nota. Doncs has de fer el mateix amb les altres dues. Val. Vale? A veure... Endavant. Això, Cristina, he d'agafar... I... Te l'agafes així, amb els dos dits cap avall, exacte. Així, i on has posat? I arrepenges una mica més, així. Aquí, i ara? I ara llimes. Ui, com has fet això? A l'inversa, la part va, plana, va, i ara, així. I cap endavant. Sí. Molt bé. Fes l'altra. Sí, que és la plana. Aquesta. Aquesta. Va. Vale. Ja tenim el triangle. Vale. Et faré una repassada i t'ensenyaré a fer els cactus. Perfecte. Aquesta. Prou bé, molt bé. Ara hauríem de fer, perquè no faci mal, perquè els triangles tenen moltes punxes. Matarem una mica aquest canto, així, rodonint-lo una miqueta. I tota aquesta rebaveta d'aquí, d'aquest canto viu, també l'hem de fer així. Val. Veus que en diagonal, tant a l'interior com a l'exterior, tots dos. Perfecte. Sí? Et queden aquestes puntetes i aquestes dues cares. Val. Intentarem. Va, sí. Quines, ho fem bé, eh? Quines m'has dit, Cristina? Aquesta punta i aquesta, i aquesta i aquestes dues Val. Cares. Com així, ho has ficat, tu? Jo poso pla. Fas com un aguante així, veu? Que lo faig així. Val. I faig una mica Una mica perquè no punxi. Cap aquí, cap allà. Perfecte. Així. I ara... Així. Ui. Això ja em costa una miqueta més, eh? Ara l'altra. Val. I si punxa una miqueta no passa res. La portaràs tu, eh? Ja li donaré a mi mare. Jo crec que si fos joier, els meus... Es farien mal. Sí, les meves arracades farien... Vale. Més o menys. D'acord. Sí. Sí, jo crec que ho podem deixar així, Cristina. Vale. Perfecte. Llavors, el següent pas... El seu seria passar una mica d'esmeril. Perfecte. Que és aquest paper, eh? Que això que... Ah, això acaba És com de... un paper de vidre, però molt més fi, amb un gramatge diferent. I jo l'he muntat sobre fusta. Ah, perfecte, perquè així és més... Sí, llavors és més pràctic de fer servir. I hauríem de fer així, com per acabar de tancar això que acabes de perfecte. Fer, que sigui encara més finet i més, i més suau. I les puntes una mica també. També. Vale? Jo t'ho he fet tot i tu ara tornes a fer una mica. Sí. A veure, prova-t'ho. Ja en provarem. Això, aquí igual. Sí. Aviam, una mica aixecat. No tens per què, o sigui, no? O així directament, mira. Aviam. Com és, ara ja és val. Així, ara pots ja. Fer directament perfecte. Així. A veure... Com si ho vols fer fora de l'estillera. El que tu també, ara ja, el que trobis més còmode. Aviam, ho provarem aquí. Vale. I s'han de fer les tres... Puntes, les tres oi? Puntes.
I això, Cristina, és un exercici que fas fer a la gent que comença. Sí, el primer dia de classe normalment fem unes arracadetes de botó o un anell amb una textura. Perquè així serren, llimen, solden, fan les tres coses més bàsiques. I la gent què? Se n'en surt? O... Sí, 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 la veritat és que sí. Hi ha gent... Sí, sí, gent té... millor que jo, eh? Com ho veus, Cristina? Molt bé. Fantàstic, ens queda soldar el pern. Perfecte. I ja està. Sí? Perfecte. Anem cap a la taula de flocs. Endavant. Ara... hem d'aplicar el que és la soldadura. Val. La soldadura en plata es ven en planxa, jo ho tallo amb petitó, se li diuen pallons, val. I llavors amb el bòrax, que és un fondent que ajuda a baixar el punt de fusió, es suca el palló i es col·loca. Això t'ho faré jo, val, perquè el que és la soldadura el primer dia de classe sempre la faig jo, sí, l'ensenyo, i llavors la comencen a fer. Perfecte. És la part més difícil de la joieria. Doncs fes-la tu, Cristina, fes-la tu. Avui dia la soldadura de joieria es fa amb làser. Hi ha unes màquines làser i són meravelloses i se solda superbé. Però abans, i encara hi ha joiers, molts joiers que ho fan, es fa amb suplet directament. Més artesanal, no, també? Bueno, més, sí, més artesanal, més, sí. Podríem dir que sí. Sí. Jo crec que està bé tenir les dues opcions, poder seguir fent foc i poder tenir el làser. Les noves, no? Les noves tecnologies ens ajuden. I tant, i tant. Vale. Doncs farem foc. Farem el pep. Veuràs que la soldadura de cop i volta fa una boleta, després brilla i, buf, i es fon. I així uneix les dues peces que estàs unint. L'has vist? I ja el tenim. I ja el tenim posat. El rentarem. I ja el tens. I ja el tindrem. Sí, si te la vols provar... Mira, aquí tens la pressió i allà tens un mirall. Aquí tens un mirall. Aviam, provarem, va. Això no sé com. Té. Què et sembla, Cristina? Molt bé. Sí? Sí. Això... Te l'has de posar per darrere, no? Val. M'ho guardo i me'l posaré en una altra ocasió, jo crec. Doncs, Cristina, si et sembla, tornem allà i parlem una mica més sobre l'ofici, què et sembla? Sí? Sí, fantàstic. Sembla. Ja hem acabat, ara mateix venim del taller, tenim aquí l'arracada que hem fet amb la Cristina. Cristina, com m'has vist per ser el primer dia? Bé. Sí? Sí, ha serrat prou bé. Llimar no se t'ha donat tan bé, no, però això, serrar això sí. No, això m'ha costat, eh? S'ha de practicar. Doncs, Cristina, si algú ara està veient el programa i diu hosti, m'ha agradat, vull començar a fer alguna cosa de joieria, què hauria de fer aquesta persona primer? Bueno, depèn de si vols dedicar, o sigui, si és un oficial que vols dedicar-t'hi, o és com a hobby i aprendre alguna cosa per fer-te quatre coses. Si és per fer-te quatre coses, jo dono classes, encantada, i hi ha altres tallers per tota Catalunya que també, com jo, donen classes així més informals. I si no, com a professió, hi ha moltes escoles a Barcelona bones, com és el Jor, com és Massana, com és Industrial, que donen el grau superior de joieria, que està molt bé. I com està ara el tema de la joieria? Hi ha gent que s'hi vol dedicar? Jo crec que sí. No, jo crec que és un ofici que sí, que sempre hi ha gent que s'hi vol dedicar. El que passa que suposo que arribar a terme és el més complicat. Val. Arribar a dedicar-s'hi, perquè realment necessites una infraestructura bastant gran i cara i costa, però si t'agrada i és el que vols, suposo que sí que has de lluitar i fer-ho.
Què és el mínim que necessites per dir amb això ja puc començar a fer alguna cosa de joieria? Bueno, jo sempre els dic que els meus alumnes, jo vaig començar amb un escriptori, em vaig tallar un trosset, una estillera, quatre llimes, una serra i un soplet. I llavors doncs, vas fent, de mica en mica, doncs, mira, ara això, ara allò, i anar ampliant. I anar fent, i mira, ara tot, sí. Tot això, eh? Bueno, i espero encara més. Esperem que sí. Sí. Doncs, Cristina, gràcies per convidar-nos aquí al teu taller, al teu local, i esperem que vagi tot superbé i seguirem de ben a prop. Doncs ja ho veieu, eh? Tenim aquí l'arracada que hem fet amb la Cristina, que, si us he de ser sincers, m'ha ajudat una miqueta, però bé, ja està feta, ofici de joier. No sé què dir-vos, no sé si m'ha agradat, si no m'ha agradat, si m'hi vull dedicar en un futur, ja ho veurem. El que sí que és segur és que la setmana que ve tindrem un altre programa de l'Aprenent i que si m'acompanyeu vindreu amb mi a veure què m'espera la setmana vinent al següent programa. Fins llavors, que vagi bé.